I fly away. Què passa, Jess? Què passa amb... Que és la tardor, la tardor! Oh! L'estació preferida de l'any. I la meva! Ah, sí, també? Sí, és l'estació llengua ferida. Doncs parlem de la tardor. Exacte. Mireu, començarem amb l'etimologia de la paraula tardor en català. Prové del llatí tardatio, perquè tarda, perquè triga a arribar a aquesta estació. Oi que és bonic? Però que fort, perquè la tardor ve de tardar, tardatio, no? Sí. Però que en francès és otoñ. I ara que hi penso, en castellà és otoño. Sí. En portuguès és outono. Sí. En italià, autunno. Sí. I a més també en romanès. Tauma, també és atauma, em també són sembla. aquestes paraules que es barregen, o sigui, l'arrel és diferent. Oi, espera't, i fins i tot en anglès és autumn. És a dir, que tenen tota aquesta altra arrel, que prové del llatí també, autumne tot. Però també es diu a Estats Units fall. Oh, fall, perquè les fulles fall, cauen. Ai, sí, i tant, i tant. Altres curiositats que... Vinga, amb alguna altra llengua, com es diu la tardor? Sí, en alemany, Herbst, que ve de Herbst, que vol dir la collita, el temps de la collita. El temps de la collita. I en saps alguna altra? Una més exòtica. En basc, també, que seria... Udatskena. Udatskena. Sí, que m'encanta, que vol dir l'últim dia de l'estiu. Exacte, al final de l'estiu. Al final, és doncs mira, bonic. parlant de llengües exòtiques, jo encara en tinc una altra. Home, ja era hora, quina? Travessarem l'Atlàntic i anirem a una llengua ameríndia que és el lakota, que a mi m'agrada molt el lakota. Sí. I la paraula és tanyetu. Tanyetu és la tardor, però literalment vol dir la lluna del canvi. Ai, que preciós. Sí, perquè els lakotes dividien el temps en llunes i quan s'acostava la tardor començaven els canvis i era la lluna del canvi. És que si la tardor és molt poètica. Ai, la tardor. Si n'hem dit així en un moment, sí. Què més podríem dir de la tardor? Ves pensant que jo mentrestant em realitzo la tardor. I'm like a bird, I only fly away. Llengua ferits. Sí. El que passa a la tardor és que comença a ploure de cop de vegades. I esclar, estàvem allà tan feliços, oi? Sí, ha plogut una miqueta i hem dit, escampem la boira. Exacte, però ens hem dit perquè hem acabat de pensar què podem fer de la tardor. I se'ns ha acudit que podem parlar de refranys, de frases fetes típiques d'aquesta època. Així que començo amb una que diu, a la tardor, fulles, castanyes i cargols amb banyes. I cargols amb banyes. És una marieta, Bueno, però té banyes, bueno, fem com puguem, ja està. Què més podem dir? Què més tenim? També podem dir, a la tardor, el dia porta espardenyes. Sí, el dia porta espardenyes. Encara en tenim una altra. Mireu, a la tardor, ni fred ni calor. És que per això que també m'agrada molt la tardor, Sí, perquè ni una cosa ni l'altra. Sí, està perfecta. Quina altra cosa? Sí. Però clar, quan es fa de nit, diuen, a la tardor, la foscor fa por. Ja està, sí que fa por, Què més? I per acabar en tenim una altra que diu verdura per la tardor, per tu i per mi no. No. Això no m'ha agradat. Bueno, et proposo una altra cosa. Mira, quina fruita és molt típica de la tardor? A part de la mandarina, que també m'agrada molt. El gínjol. El gínjol, tenim el gínjol. un semblant de gínjol. Sí que sembla gínjol, això, Oh, i esclar, això vol dir que estem feliços com un gínjol. Oh! Llengua ferits. Bona tardor. I som-hi! Som-hi!